Amb unes ganes brutals. Han dit de seguida que sí, tot han sigut facilitats, tot han sigut ajudes, no hi ha hagut cap problema, cap inconvenient. Realment, per mi, amb el que es modelica l'exposició és amb el tema de la col·laboració ciutadana. Fins a quin punt, en un moment en què hi ha dificultats, en què no hi ha ajudes oficials, en què tot és complicat, podem posar en marxa coses nosaltres sols. No necessitem ajudes, no necessitem subvencions, no necessitem que ens estiguin protegint. Podem fer-ho sols, no cal que ens protegeixin. Tinc que agrair molt a l'entusiasme dels museus, el Museu d'Olot, el de Figueres, el de Tarragona, el del Vendrell, el Marès, el Museu del Modernisme Català. Tinc que agrair les fundacions, la Fundació Fenosa, la Lluís Bassat, la de Casamora de Bata, la Fundació Fenosa, el grup del Busquets, i molts particulars i galeristes, que no vull citar tots, que realment ha sigut entusiasme el que han tingut. I quan la vols, i per quan la vols, i no la vens a buscar, i tal, realment, així es fan fàcil les coses. Així realment es poden fer coses. I no fan falta molts diners, només fa falta entusiasme i ganes. Aquest museu no té molts diners, no té molts mitjans, però hi ha moltes ganes de fer coses. I jo crec que realment aquesta exposició és un exemple de com es pot fer una cosa única sense un apoi oficial al darrere. Potser la cultura està massa acostumada a ser un paràsit de la societat i potser els elements que integren la cultura o reben subvencions o no fan res. I potser aquest plantejament és una mica absurd, no? La cultura no pot ser parasitària, la cultura ha de funcionar per si mateixa i ha de saber generar el consum com perquè sigui rentable. Nosaltres farem rentable aquesta exposició amb la venda de les entrades, amb la venda dels catàlegs, amb la gent que vindrà. I aquests ens pagaran el que ens ha costat muntar l'exposició. Així s'ha de ser. I així crec que és bo que sigui. I d'alguna forma així hi ha una estabilitat i no depens de si et donen o no et donen una subvenció. Vull agrair finalment a totes aquestes entitats. Us vull agrair a tots que estigueu aquí i vull agrair a la meva dona, que està aquí també, i que està una mica malament. Vaja, ja, moltes gràcies.